Estàs escoltant Les veus del matí a Ràdio Vilafant, el lloc on les notícies prenen vida i les veus de la nostra comarca s'escolten. Aquí amb la Mercè Munt, que anem avançant a les veus del matí després d'haver compartit aquest espai amb el regidor Francesc Gaspar, amb la nostra companya Mercè Mainell. Avancem amb més temes, amb més col·laboradors i tenim també la nostra següent col·laboradora, Mercè, amb nosaltres. Tenim a la Clàudia Presas, que és una altra de les nutricionistes que tenim amb nosaltres a les veus del matí, que no falla tampoc a la seva cita. I avui també un tema d'aquells interessants que, mira, jo crec que me l'hauré d'aplicar, perquè porto aquest refredat a sobre, amb aquests mocs i amb aquesta tos, que no hi ha manera que te la treguis, eh? Aviam si la Clàudia m'ajuda una miqueta i posem sisplau, una miqueta Clàudia, de llum amb tot plegat. Bon dia, Clàudia Presas. Bon dia, com esteu, Mercè i Ivan? Avui posarem fil a l'agulla per no caure sempre en aquests refredats d'hivern que ens tenen farts i fartes. Sí, i a més és que costen molt de treure'ls de sobre, perquè veig que hi ha moltes persones que estan més o menys com jo, eh? No sé si t'ha arribat aquesta informació, Clàudia, però aquest any està costant molt més. No sé si ens sabràs dir el per què de tot plegat o no, o és difícil, no ho sé. És difícil perquè no hi ha només un factor, sinó que són molts els factors que fa que tinguem refredats tots i totes durant l'hivern. Comencem, perquè hi ha una pila. En primer lloc, normalment es consumeixen menys fruites i verdures durant l'hivern que durant l'estiu. També és perquè hi ha menys varietat de fruites, per exemple, a l'hivern. Llavors, vol dir que el nostre consum de vitamina C disminueix. També solem consumir més sucres, perquè hi ha tot el tema del Nadal, tots els torrons, és a dir, hi ha diferents aliments que són més calòrics i més rics en sucre, que se solen consumir més tradicionalment durant el Nadal o durant l'hivern que durant l'estiu, perquè també venen més de gust. Per tant, també estem aplicant aquest menys vitamina C al llarg d'aquests mesos. A més, fa menys calor. Per tant, la persona també té menys sensació de set i sol consumir una miqueta menys d'aigua. Per tant, aquí afegim un factor més. Ja van dos. Verdures, exacte. Més sucre i menys calor. Com que també hi ha menys sol al llarg de l'hivern, solem obtenir menys vitamina D, que és la vitamina que absorbim gràcies al sol. Això podem mirar-ho a través d'analítiques, com estem de vitamina D. Si tenim la vitamina D a 20, a 30, a 15, és una vitamina D baixeta. Llavors hauríem de mirar o bé prendre el sol 15 minuts diàriament o bé mirar si necessitem suplementació específica per la persona, no? Que això sempre s'ha de mirar amb analítiques. No podem mai agafar la vitamina D i anar-la prenent com si fossin caramels. Sempre s'ha de partir d'una analítica per saber quins valors estem. Idealment a 60, 50... Sí? De fet, és una cosa que anem tots força mancats, no?, de vitamina D. Vull dir que és bastant habitual, tot i que estem en una zona que afortunadament podem gaudir d'aquest sol, no com altres països que pràcticament ni el veuen. Sí, tot i ser país mediterrani, en general la població té baixeta la vitamina D. Però tot i així, tot i que a nivell generals la tinguem tots i totes baixeta, millor fer l'analítica perquè cada persona ha de fer el seu procés personalitzat. També com que hi ha menys llum, menys sol, sol haver-hi menys alegria, perquè el sol ens alegra, ens canvia l'humor. Llavors, aquest és un factor més emocional que també aplica al tema dels refredats. Com que hi ha més calefacció a les cases, més manta, més sofà, també hi ha menys moviment. Clar. I com que fa més fred, també hi ha menys ventilació. Llavors, tot això és com un caldo de cultiu per acabar tinguent més fàcilment els refredats. Tots aquests virus que corren per l'aire, doncs el fet que hi hagi menys ventilació, menys moviment, menys alegria, menys vitamina D, menys aigua, menys vitamina C, menys fruites i verdures, fa que al final sigui més fàcil o estiguem més predisposats i predisposades a refredar-nos al llarg de l'hivern. Doncs aquí tindríem una miqueta els motius pels quals la majoria ens refredem més a l'hivern. Però també hauríem de parlar d'un altre tema, jo crec que bastant interessant,
que és saber quins són els enemics principals del sistema immune, que al cap i a la fi seran els que propiciïn una miqueta tots aquests refredats, no? Sí, exacte. Serien tots aquests que hem comentat, però també l'insomni, l'estrès, és a dir, a nivell emocional, com estiguem, fa efecte completament directe en el sistema immune. És a dir, quan sentim que una situació ens supera, està afectant també en el sistema immune, llavors cal deixar-la sentir, treure la pròpia caixa d'eines per poder també recuperar aquest equilibri. En cas del descans, per exemple, penseu que una tercera part de les nostres vides ens la passem dormint, una tercera part. Per tant, una persona que visqui 90 anys, per exemple, vol dir que es passa 30 anys dormint, aproximadament. Llavors, com d'important, no?, és aquesta son. I també la son es veu afectada per aquests factors que hem comentat ara fa un moment. És a dir, el sol, la vitamina D, el fet de tenir aquest relax, les pantalles, els horaris, tot això fa que tinguem un descans més beneficiós o menys, i si ens anem despertant a les nits, les hores que anem a dormir, tot això va afectant també, no? Altres enemics del sistema també immune seria, per exemple, el sedentarisme, no? Que aquesta seria una altra. Tot el que és activitat física basada en combinació d'aeròbic, és a dir, córrer, nedar, bici i exercicis de força amb el nostre propi pes o amb càrregues, tot això ajuda a regular el sistema immune. I és veritat que a l'hivern justament costa més per aquesta fred, no?, que comentem, o el fet de fer esport a fora, a l'aire lliure. Segurament en fem molt més a l'estiu, a la primavera, a la tardor, que no pas a l'hivern. I un altre enemic important, a part de tots els que hem comentat, és el tema de tòxics, és a dir, prendre consciència del que s'està consumint a nivell de tabac, a nivell d'alcohol, a nivell de drogues, a nivell d'additius alimentaris, excitants, productes de neteja, productes cosmètics, ambientadors, contaminants ambientals, que aquests potser costen més, no? Però n'hi ha molts que estan a la nostra abast i canviant diferents tipus de productes que utilitzem diàriament, com per exemple desodorants, productes d'higiene de dutxa, tot això es poden anar fent petits canvis per anar-nos desintoxicant les nostres rutines i d'aquesta manera no anar afectant i no anar posant cullerades a sobre del sistema immune. No dificultar-li més la feina, que hi ha prou factors ja que l'influeixen. T'anava a dir, és que Déu-n'hi-do la de factors. Clar, quan penses en tot això dius, ostres, quina mandra. No? D'entrada és el que acabem pensant. Si hem de tenir tot això en compte, no sé si al final em compensa més tenir un refredat i ja passarà, que no pots tenir en compte tants i tants factors que són uns quants els que ens has enumerat avui, Clàudia. La pregunta seria, quina de les coses que hem comentat és factible per a aquesta persona a dia d'avui? Potser a dia d'avui tot el tema dels tòxics no ho veu factible, però potser veu factible prendre 15 minuts al sol. Vale, doncs anem cap aquí. D'aquí un temps, que ja haurà agafat la rutina dels 15 minuts del sol, potser veurà factible augmentar una miqueta el consum de fruites i verdures. Vale, doncs anem cap aquí, no? I anar afegint aquests hàbits mica en mica, perquè si no, tots els hàbits de cop és inviable i impossible de fer-ho tot perfecte, i no es tracta d'això tampoc. No, perquè aquí encara hi estaríem afegint més estrès. Exacte. I justament el que hem d'evitar és l'estrès, perquè és un dels factors que també afecta el nostre sistema immune, tal com estaves explicant fa uns momentets. 100%. Clàudia, no sé si hi ha alguna cosa més que ens pugui ajudar a equilibrar justament aquest sistema immune. Bueno, a nivell alimentari hi ha diversos elements que podem identificar. És a dir, tot el que són vitamines i minerals es recomana augmentar-ho perquè el sistema immune estigui en equilibri. I dic en equilibri i no estimulat perquè ens interessa que estigui en equilibri, no en estímul. És a dir, el fet que hi hagi molt d'estímul del sistema immune també és perjudicial. Per tant, sempre tractem que el sistema immune estigui en equilibri, ni molt estimulat ni poc. Llavors, quins factors quins minerals i vitamines podem
destacar, no? per aquest sistema immune en equilibri. Per exemple, el zinc ens pot ajudar a reduir els dies de refredats. Es troba sobretot a les llavors de carbassa, de sèsam, els cigrons, els anacards també. Per tant, posar-hi fruits secs al nostre dia a dia, un grapat de fruits secs, siguin quins siguin, ens pot ajudar. El seleni també regula el sistema immunitari i també es troben a les llegums, en els cereals integrals, en els fruits secs de nou i a més també a les nous del Brasil, que aquests serien un dels que estan destacats. Tot el que és vitamina, per exemple, la D, que ja l'hem comentat per al sol, i la E també optimitzen les cèl·lules que assassinen els virus. Vale? També les trobem a les nous pecanes, a les pipes de girassol, a les ametlles i a l'oli d'oliva verge extra. Per tant, com veieu, es van repetint molt els aliments, és a dir, són molt els fruits secs. Quantes persones consumeixen fruits secs diàriament a nivell regular? És a dir, no ho faig només una setmana i ho deixo estar, sinó que és algo que ja habituat. Molt poquetes. A consulta em trobo que és una de les preguntes que faig, quin consum fas de fruits secs? I la gran majoria de persones en solen consumir molt esporàdicament. Sempre em diuen, bueno, sí, en alguna amanida, a vegades, en algun iogurt, però és algo molt, molt, molt puntual. I hauria de ser més a nivell diari. També tot el que són alls, cebes, porros, tant crus com cuits, tenen aquest poder antibiòtic i és recomanable per la tos, sobretot la tos seca, la tos irritativa, es recomanen aquest tipus de productes, d'aliments. La col, el bròquil, la mostassa i els ravenets també tenen una substància antioxidant, que també alliberen i alleugeren una miqueta els símptomes de la grip. Prendre aigua en abundant, és a dir, també ajuda a eliminar totes aquestes toxines. El moc és normal que hi sigui perquè també és un factor que ajuda a eliminar les toxines, però també aquesta aigua és important que hi sigui. I això fa que ajudi i redueixi una miqueta la feina a les nostres defenses, el fet de prendre aigua, no? Els fruits secs com a tal, que ja els havíem comentat, també estimulen la formació d'alguns dels soldats del sistema immune, les immunoglobulines, i tots els bolets, però en concret els shiitakes, també ajuden a crear glòbuls blancs defensors. Llavors, aquests aliments, els fruits secs, les cebes, alls, porros, tot el que són cruríferes, l'aigua, els bolets, tots aquests aliments que anem comentant serien interessants que ara a l'hivern, sobretot, i tot l'any també, però sobretot ara a l'hivern, hi siguessin setmanalment, per no dir diàriament, presents a la nostra alimentació. Clàudia, no sé si de tot plegat em parlaràs demà a l'Espai Arunai de Figueres, que sembla que hi ha com una jornada de portes obertes, si no estic equivocada, perquè l'Àlvar també ens ho va comentar, que faria una xerrada de teràpia estructural. No sé si tu també tens previst fer alguna cosa sobre el tema que ens has parlat avui o amb un altre. Sí, parlarem durant hora i mitja, de 11 a 12:30 a l'Espai Arunai demà, dia 27 de gener, sobre l'alimentació per augmentar les defenses, com allunyar-nos de refredats. Parlarem d'aquest tema, però més extensament, i també farem una meditació guiada al final. Serà demà, exacte. I el que deia, no? Que també feu altres activitats durant aquest curs, en aquest espai on tu col·labores, oferint tots aquests serveis en quant a nutrició, alimentació i a tenir cura, en definitiva, de la nostra salut. Sí, exacte. Estic bastant consulta allà a l'Espai Arunai, bastant consulta de nutrició, i també porto una activitat que es diu Racó de la Calma, que seria els dilluns de 7:30 a 21 i comencem el primer dilluns de febrer, durarà febrer, març i abril, que serà un espai doncs, per agafar calma interna, com que ja hem vist que és tan important també per al sistema immune aquesta calma, on treballarem amb olis essencials i també farem una meditació guiada cada dilluns de mes. Que bé. Doncs, Clàudia, qui necessiti més informació sobre el que ens has explicat avui, sobre aquesta xerrada de demà o aquest taller que també estaràs oferint, quina seria la manera de poder contactar amb tu? Em poden contactar amb mi directament a través del telèfon o bé pàgina web o bé correu electrònic, claudiapreses.com
mdc@gmail.com, o si no per xarxes també, per Instagram o per Facebook. Buscant Clàudia Presas és fàcil que em trobin per algun lloc en concret. Fantàstic, Clàudia. Doncs, com sempre, donar-te les gràcies per estar aquesta estoneta amb nosaltres, amb tota aquesta informació, que esperem que els nostres oients hagin pogut prendre nota i tenir cura de tots aquests consells per reduir tots aquests refredats. Si més no, tenir-ho en compte de cares al proper any, que és quan acostumen a fer acte de presència. Exacte, ens podem cuidar tot l'any per després el Nadal i l'hivern que ve estar en perfectes condicions i gaudir sense cap mena de refredat. Espero que tingueu molt bon cap de setmana, Mercè, Ivan. Igualment. Que vagi molt bé. Gràcies, Clàudia. Bon dia. Abraçada. Bon dia. A Les Veus del Matí sempre busquem portar-vos les entrevistes més rellevants i les històries locals que importen.